Celebració de la festa del Corpus Christi a la parròquia de Santa Eulàlia d'Esparreguera, aquest diumenge 3 de juny del 2018. Petita processó de la rectoria fins dins l'església i solemne missa d'aquesta important diada, presidida per mossèn Joan Ramon Bullit i Guas, rector de la parròquia de Santa Eulàlia d'Esparreguera.
Vós, que viviu i regneu pels segles dels segles.